Barcelona i Ripollet, de fet, són les primeres els primers municipis que han tingut regidories específiques de polítiques de LGTBI. En el teu cas, a més, ets un regidor primerenc i, per una altra vegada, pioner. Sí, per dir-ho d'alguna manera, sí, no? Em va sobtar de manera molt grata perquè, clar, jo ja treballava a nivell d'oposició com a Compromís per Ripollet, com a Col·lectiu Obrer Popular, com al COP, en tema temàtica LGTBI dintre l'Ajuntament de Ripollet. I clar, la nostra sorpresa va ser que bueno, vaig sortir regidor, a més estem governant, i bueno, que estava molt clar que si sortien doncs havien de fer la regidoria de polítiques LGTBI, amb la qual estem molt contents, no? Perquè han sigut pioners d'una manera, però també conjuntament amb el que és Barcelona i Terrassa, no? O sigui, hem creat tres regidories a tres municipis, sobretot Barcelona i Terrassa, que són més grans, però bueno, Ripollet hem continuat allà darrere d'ells, encara que han sigut els primers en Barcelona, però sí que és veritat que esperem que creï un precedent al cap i a la fi, no? O sigui, una manera de dir-ho és crear un precedent sobre que és possible que una regidoria de polítiques LGTBI i a més que es pugui portar a terme. Llavors, és evident que hi ha un tema de visibilitat, de necessitat de visibilitat, de necessitat d'impuls també en l'àmbit municipal de les polítiques de LGTBI, sí. Però quines serien, diem, les teves propostes prioritàries per portar a terme durant aquest mandat? Home, el primer de tot, com dius tu, la visibilització, no? Perquè creiem que és molt important que per exemple, la realitat de Ripollet és una ciutat mitjana, 37.000 habitants, rodalies de Barcelona, que un pugui, bueno, fins fa molt pocs anys, no anem cap enrere, una persona LGTBI de Ripollet normalment marxava, no?, del poble perquè no podia ser la seva vida en humanitat, no podia anar agafat de la mà, no podia fer-se un pato, una mostra de carinyo, no? Tot això, doncs, ja està canviant, no?, perquè Ripollet mai s'havia tractat el que és la temàtica de LGTBI i de que vam entrar a fer Ripollet fa 3 anys i es comença a parlar molt, es debat, s'ha portat a l'Ajuntament, s'ha portat a mocions. Clar, en un nivell de que vam ser el primer municipi que vam recursar la llei i que serem el primer municipi que implementi la llei, no? Llavors, que nosaltres com a municipi, la primera acció serà implementar la llei, que ja estem en converses amb la Generalitat, i després, doncs, no només a nivell d'implementació de la llei de drets, no?, sinó també a nivell educatiu, a nivell de salut. Ja hem implementat a la guia educativa els primers tallers de temàtica LGTBI, afectiu o sexual, i ja han tingut bona resposta perquè tots els instituts més grans d'educació secundària de Ripollet ja s'han acollit a primer i quart d'ESO. Llavors, clar, nosaltres els tallers els expulsem perquè els instituts es puguin acollir, ja s'han acollit dos i fa una setmana. Vull dir que les sensacions són bones, no?, perquè és primordial guiar des del que és l'escola fins, no sé, fins que es fem grans, no?, fins que es fem majors. Llavors, clar, s'ha abordat això, s'ha abordat també el tema de salut, d'acord?, perquè ara volem abordar temàtica de salut també en tots els àmbits. I també volem treballar conjuntament amb les entitats, no?, que no sigui no només una cosa sinó a nivell d'Ajuntament, sinó comptant les entitats. I aquesta és la feina que estem fent. Bueno, portem 100 dies, 100 i escaig dies, però clar, la nostra sensibilització és la visibilitat, també tema educació, tema salut, tema esports i tema implementar la llei. En la implementació de la llei dius que heu tingut converses amb la Generalitat. Sí. I de fet és una demanda, una reclamació del moviment LGTB, no? Que és implementem d'una vegada per totes la llei, ara fa un any ja que es va aprovar, i per tant us heu trobat, dius, bueno, complicitat, us heu trobat facilitats. El tema d'implementar la llei, clar, nosaltres el que demanem a la Generalitat és que, clar, ja ha passat més d'un any, és la seva implementació completa, però clar, també nosaltres com a municipis el que hem de fer és donar un toc d'atenció a la Generalitat, no? Ei, que estem aquí, no? El cas de Ripollet ha sigut una mica així. De fet, ara divendres a Barcelona el ple municipal va aprovar també que a Barcelona doncs, implementi la llei, no dintre de la seva ciutat, però nosaltres com a municipi hem dit, ei, hem tocat a la porta de la Generalitat, estem aquí, volem implementar la llei. Llavors, clar, a ells també és un toc d'atenció, no? És a dir, no estem esperant que també vosaltres l'implementeu, que és el que esperem realment, sinó nosaltres ja com a municipi ens estem adelantant, ei, que la volem implementar ja. Llavors, clar, també és molt important que els consistoris municipals i totes les regidories específiques, però ja no només regidories LGTBI, sinó perquè ara estava a municipis que hi ha regidories d'igualtat, per dir-ho d'alguna manera, també tenen que fer aquesta feina, no?
O sigui, tenen que ser conscients que aquesta llei la tenim ara, la tenim que reclamar, perquè la Generalitat no està complint els plaços que havia marcat, llavors nosaltres com a consistoris tenim aquesta obligació moral, no? I ètica. També Ripollet s'ha bueno, afegit clarament a l'homenatge no? que se li fa de commemoració als 24 anys de l'assassinat de la Sena de Rescalvo. Ha sigut, de fet, jo diria, l'únic ajuntament que s'ha afegit aquesta commemoració de forma clara. No? Pues és aquesta la línia que voleu seguir? Sí, és la línia que volem seguir. Ja, mira, no només avui, per exemple, en l'homenatge a la Sònia, perquè l'homenatge a la Sònia també nosaltres tenim memòria de LGTBI, no? O sigui, és important que estem aquí, no només a nivell de col·lectius, sinó també a nivell de consistoris. Per exemple, l'altre dia vam també celebrar el Dia de la Visibilitat Bisexual, no? És molt important això, vam fer un acte molt simbòlic, però a la vegada molt important, no? Va ser rebre col·lectius com en Renou, que és un col·lectiu nou, però que des de que era bisexual, o, per exemple, el Desbicat, també van venir Riquells Positius, l'Observatori, Simber, també vam fer un... Les van rebre a l'Ajuntament, tant jo com l'alcalde, i vam fer una penjada de bandera bisexual, una aixada, però al balcó, i d'aquesta manera també, per fer empenta i dir, ei, si ho fa Ripollet, ho pot fer qualsevol tipus d'Ajuntament. I ell o no, regidoria de LGTBI, ojo. Nosaltres com a regidoria de LGTBI està clar que ho farem, no només per al col·lectiu bisexual, sinó a tot el col·lectiu de LGTBI. I l'acte d'avui de la Sònia està molt clar que és un acte de memòria col·lectiva, històrica, de LGTBI. És una cosa que no tenim que oblidar mai, perquè recordem que la Sònia més va ser assassinada per el feixisme, en la qual és una cosa que la portem a dins i la hem de reivindicar any rere any, com per exemple també ahir la manifestació de Juan de Benítez, no? Són coses que hem d'estar allà, tots els col·lectius, especialment el col·lectiu de LGTBI. I sí, com a consistoris estem obligats a nivell ètic i moral, com deia abans, no? O sigui, no només per convicció, sinó perquè realment si ja com a entitat estem aquí, com a consistori encara també hem d'estar-hi, no? Sí, de fet en la mateixa línia veu ser el primer municipi que us veu declarar com un municipi contra la LGTB-fòbia. Sí, no fa gaires mesos. Eh? Això també va ser, doncs, bueno, nosaltres estàvem a l'oposició, ho vam presentar al ple municipal i es va recolzar per majoria, inclús el PP, el qual va ser bastant significatiu, perquè a més el PP Ripollet només aprova coses a nivell municipal, no? I bueno, va ser bastant emotiu. I serveix per això, serveix per crear un precedent. O sigui, si Ripollet, que som un municipi més bé mitjà, ho podem fer tots els municipis, no? És com dir un toc d'atenció a la resta perquè ho podem fer. Ho podem fer tots i totes, la veritat. En un altre ordre de coses, no? Tu vas ser un dels fundadors, no? del FAC, del Front d'Alliberament Gai a Ripollet, no? De la secció local de Ripollet. Tu vens de, bueno, de fer, com deies, no? Oposició des del moviment social, des de propostes polítiques també, que impulsàveu perquè, bueno, perquè fos possible ja, no? aquesta visibilitat LGTBI a Ripollet. Hi ha hagut un canvi en les teves prioritats municipals des del moviment, quan ho mires des del moviment o quan ho mires sent regidor, o són en la mateixa línia, diguem? Bueno, es poden dir que són en la mateixa línia, el que passa que com a ser regidor et dona pas a que realment puguis fer coses, no? A l'oposició, el que passa, i jo no era regidor de l'oposició, ojo, eh? Però bueno, com a grup municipal, que és el Compromís per Ripollet, sí que és veritat que, clar, estant a l'oposició, doncs, depèn de coses que passen per ple, estic que reunir-te amb el que és l'alcalde i la regidora d'Igualtat, i no tens tu la decisió de fer les coses, sinó són ells. Mira, contaré una cosa molt significativa, que és en la mateixa moció que nosaltres vam recursar la llei, també es demanava una aixada de la bandera LGTBI tant el 17 de maig com el 28 de juny. Ho van aprovar tot amb l'aixada, perquè clar, nosaltres governava PSC i CiU, i CiU no volia la bandera. Deia, és que si posem la bandera LGTBI hem de posar totes. Bueno, però és que, com diem, representa a un partit polític, no, representa a persones. Nosaltres, la primera acció que vam fer, que nosaltres després vam entrar a govern i des del 13 de juny ja vam fer la figura del regidor, perquè va ser quan es va constituir, la primera acció, puc dir, a nivell de govern, va ser posar la bandera el 28 de juny.
O sigui, saltant-nos aquesta moció que van votar en contra de l'equip de govern que va ser decisiu, vam fer la bandera, vam fer un acte molt emotiu, molt bonic, que van venir una cinquantena de persones a carrer. I clar, és un gest simbòlic, però realment l'antic govern no ho feia. Nosaltres com a oposició, per molt que ho portessin a ple, no es va aprovar. Llavors, què et dona cabuda a tu? A poder decidir més. Únicament en això, però a nivell polític, o sigui, però després a nivell d'accions que puguis fer com a col·lectiu, com a FAC Ripollet, continues fent els mateixos actes, les mateixes reivindicacions. Precisament, no? Per una persona que ve d'un moviment social, i clarament ideològic, clarament polític, clarament compromès, sí, que arriba una responsabilitat de govern i que, bueno, en un moment en què es parla molt, diem, de canvi de política, no? De la nova i la vella política, d'una nova cultura política, realment és possible, no? Una persona que ve del moviment fer aquest canvi, allò està tot preparat perquè el canvi sigui, o realment és una cosa molt difícil i que tots són pals a les rodes. Hi ha la possibilitat de que hi hagi aquest canvi real? Hi ha la possibilitat, sobretot la política de carrer. Ja et dic, portem molt poc temps al govern, 100 i escaig dies, però nosaltres fem molta política de carrer, o sigui, molta política d'obrir les portes de l'Ajuntament. Ara es trobava en un Ajuntament que estava molt tancat, tens que fer 1.000 estàncies per parlar amb l'equip de govern, nosaltres tenim les portes obertes, venen les entitats, venen els veïns, d'això ja vas pel carrer i t'ho agraeixen, perquè tu ja estàs, fas política com la feies com a entitat, no? De fet, jo demano un permís allà, ja ho faig com a entitat, i em diuen els tècnics, no, però demana nosaltres que hem de fer aquesta feina, no? Vull fer una xerrada a la biblioteca, anava jo parlant amb la directora. Clar, això no ho tens present perquè tu ho fes com a entitat, sinó que vas tu, no? I els tècnics inclús et diuen, no, digue-m'ho a mi, perquè per això estem. Diu, tens raó, la falta de costum, de fet, de que fas, ho fas de carrer, ho continues fent igual, vull dir que és possible, o sigui, costa canviar a millor una miqueta el xip, però per a positiu, no? Perquè tu continues fent el que estàs fent, però amb un càrrec de govern, no? I sobretot mires com a entitat, vull dir, et reuneixes a les entitats i tu estàs mirant com a entitat, vull dir que també t'ho agraeixen, no? D'alguna part, però no ho fem, no sé, ho fem perquè ens surt així, no? O sigui, molt de carrer, portes obertes a l'Ajuntament, assemblees de barri, coses que creiem que són necessàries, que es tenen que fer. I tu creus que això és fàcil de mantenir? És a dir, tu que vens, clar, tu vens d'una entitat, mantens, encara som, estàs dient, són 100 dies i una mica més, clar, però mantindràs tot el mandat són 4 anys, molt llarg, segurament tindràs dificultats també en la participació, es podrà mantenir o tu creus, tens la percepció de que pot arribar un moment que hi hagi distància entre el regidor, diem, que porta els temes socials, LGTBI, o... Jo crec que, sobretot, i a mi em passa una cosa molt curiosa, que jo vaig a l'Ajuntament al matí, se'm passa molt ràpid, a mi jo vaig, estaré 2 o 3 hores, se'm passa, són 5 hores, jo, com és possible? Jo crec que si ho fas amb il·lusió, amb empenta, amb ganes, no pesa. És feina, perquè tots o quasi tots mantindran la nostra feina, vull dir, no ens dediquem a això, però, perquè jo per exemple, treballo a la tarda, és a dir, però és com reconforta molt, no? Perquè tu sempre has tingut aquella mirada crítica a lo millor al govern, però tu ara estàs al govern i estàs intentant fer-ho com t'hagués agradat que fos, no? I clar, de moment sí que és vital, arribaran moments com tot, acabes cansat, quan arriba la nit estàs cansat perquè és molta acumulació de coses durant tot el dia, però també té molta empenta, molta il·lusió, i això crec que si ho poses a una balança també compensa, no? Sí, és a dir, a mi almenys em compensa personalment tota la feina que estem fent, la que queda per fer que serà moltíssima, el que dius tu, que eren altibaixos, no? Perquè serà com tot, però ho intentarem portar de la millor manera possible.